5 cèntims d'un mail que vau rebre ahir, us vam enviar sobre el pacte de la salut. Us explico breument. Hi ha una voluntat des del govern d'unificar un pacte per la salut de la ciutat on participin tots els agents de la ciutat, tant polítics com sindicats, com entitats, com els propis veïns. Llavors es va crear un grup redactor que va començar a fer un blocatge de propostes que finalment ha derivat en el document que vau rebre ahir. En aquest grup redactor hi ha algunes entitats, però no esteu totes. Llavors la nostra voluntat és que les reivindicacions com a entitats de NIU també figurin en aquest paper. Tot i que sigui una reivindicació molt particular d'una entitat en concret, ha de figurar perquè és un pacte de ciutat. Llavors us hem enviat aquest document i ens agradaria que poguéssiu fer un cop d'ull, mirar quines coses podeu aportar i sumar perquè sigui el més complet possible, a poder ser això abans del 25 d'octubre per incloure totes aquestes aportacions i obrir un període d'esmenes per consensuar tot el contingut i poder presentar-lo com el que volem que sigui, que és un pacte unificat de ciutat. No sé si hi ha algun dubte en aquesta línia del pacte. Jo no hi ha favor.